El Jordi Berenguer va ser director de projectes de la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació entre els anys 2000 i 2003. És el període del naixement de la xarxa de telecentres de Catalunya. Com va néixer la xarxa catalana de telecentres? Bé, de fet, el motiu de quina és, que és la xarxa de telecentres va ser degut a que va haver-hi un acord parlamentari del 2001 en el qual es deia doncs, que calia s'instava el govern que fes un esforç inversor per posar punts d'accés públic a internet. Abans del 2001 hi havia hagut actuacions més o menys inconexes, que havien anat de motu propi. Per exemple, doncs, el 2000 ja s'havia, i crec que abans s'havia creat la xarxa de Punts Òmnia, hi havia alguns centres de teletreball, perquè, per exemple, el més antic de tots, el pioner, que va ser Televall, es va inaugurar oficialment, ho recordo, el dia 8 de setembre del 2000, i llavors, a partir d'aquí, amb aquestes iniciatives, d'altres que també les diputacions i els ajuntaments amb les biblioteques havien posat també ordinadors per accés a internet a la xarxa de lectura pública de Catalunya, bueno, hi havia doncs, una sèrie d'iniciatives. Llavors el que es tractava era de fer-ho a l'engròs, no? fer-ho d'una manera més potent i incrementar la ràtio de punts d'accés públic a internet per habitants. El que vam pensar era, després hi havia va haver un acord de govern en el qual es va instar la secretaria doncs, que féssim aquest projecte, que el vam batejar amb el nom de Nodat, fent servir la paraula llatina de Nodat, que és bueno, de nuar, no? Saber aprendre a lligar. No? I esclar, quan ho vam plantejar, que vam veure clarament era de que tu podies estendre i repartir molts ordinadors per tot arreu, però que si només feies això tenia no tenia cap sentit, perquè s'acabaria morint per ell mateix, no? Que el secret era no només fer això, sinó també crear xarxa. I la manera de crear xarxa en aquell moment doncs vam pensar que era aprofitar el que ja hi havia, és a dir, aprofitar la xarxa social que estava generada al voltant dels punts Òmnia i que el que volia era combatir l'exclusió social a través de les TIC, i després aprofitar la xarxa de teletreball, el que volia era fomentar l'equilibri territorial i evitar que la gent jove hagués de marxar de les zones de muntanya i del Pirineu doncs, perquè des d'allà poguessin treballar. No? Vam crear un projecte de distribució i de suma del que ja hi havia i posar-hi el que faltava, però que llavors estiguessin lligats amb aquest nòdat d'aquests centres dinamitzadors, que hi hagués xarxa, que en aquests centres hi haguessin persones que dinamitzessin i que fossin capaces de crear xarxa, crear activitat i que quan algú anés allà en un punt d'aquests, que no fos allà, no estigués sol, sinó que tingués acompanyat i tingués ajuda. No? Al final, veient 10 anys després el que ha passat, veus que no, no ens havíem equivocat gaire, no? Perquè de les tres que hi havia, aquest concepte de teletreball, tot i que ha canviat molt, i el concepte aquest social continuen persistint i sembla que és el nucli de la xarxa TIC actual. No? Continua sent vàlid el projecte original 10 anys després? La funció que jo penso que aquests centres o aquesta xarxa de telecentres o aquests centres TIC ha de tenir és no tant potser la de proveïdor tecnològic de catxarros, o sigui de gadgets per connectar-se, que això ara ja, afortunadament doncs ja tothom... però sí que continua tenint, penso, el paper important de dinamitzar. I dinamitzar es pot fer en els temes socials doncs, impulsant la creativitat o la innovació, i sobretot penso que el paper dels centres de teletreball, a part d'aportar recursos i suport, és també fomentar la innovació i actuar com un centre d'innovació tecnològica en aquests entorns allunyats, de zones de muntanya, i que facin servir la tecnologia com un referent doncs, per fer créixer, per tenir oportunitats i un lloc de caldo de cultiu per fer sortir iniciatives i projectes innovadors, que jo penso que aquesta és la finalitat que hauria de tenir. Per tant, quin hauria de ser el futur de la xarxa Puntic?
El valor que pot, que ha de portar un punt TIC és el d'ajudar amb tota aquesta, amb com utilitzar tota aquesta tecnologia per fer créixer projectes, per activar l'economia, per poder fer créixer la cultura i per entre altres coses. Per exemple, un dels efectes que vull destacar és que la presència que el català té a internet, no només amb el domini propi del .cat, que això ja va ser un èxit espectacular, però sinó també perquè per la presència i l'activitat que té el català a internet. No? Llavors, tot això, no sé, no, jo diria que no és mèrit de ningú, sinó de molta gent i de molts col·lectius, i bueno, potser això també dels punts TIC hi va contribuir. Quin paper han de jugar els dinamitzadors i dinamitzadores en aquest procés de canvi? És un element clau. El que passa que també hem de tenir en compte que, a veure, això ara ho dic com a teleco i com a director d'una escola que fem enginyeria de telecomunicació, no? Que cal també que aquests dinamitzadors i a nivell social la tecnologia s'incorpori. Jo moltes vegades dic que Catalunya és un país que té cultura tecnològica, millor dit, que té cultura d'usuari, de superusuari tecnològic, però que no té una cultura tecnològica. És a dir, està bé i és necessari saber usar la tecnologia, però cal tenir també un concepte més bàsic de què és el que podem esperar de la tecnologia. Això no vull dir que aquí vulguem tenir un exèrcit d'enginyers i que tots siguem enginyers, o un de cultura diria que volíem que tot Catalunya estigués ple de pianos i de pianistes, sinó que el que es tracta és de que ha d'haver-hi gent que sàpiga què és el que es pot esperar de la tecnologia. Si tu tens, saps el que li pots demanar, segur que llavors pots construir coses sòlides i pots fer aquest salt endavant. Llavors, aquesta figura d'aquest dinamitzador, no dic que hagi de ser un enginyer, que segurament no ho ha de ser, però sí que hauria de ser una persona que, a part de tenir una visió global, tingués un sòlid substracte tecnològic, no només tecnològic, sinó també de temes d'economia, de sociologia i d'activitat empresarial i de comunicació, perquè al final, si vols dinamitzar, ho has de fer en tots els àmbits, de manera global, no només en un o dos. I això és difícil, però jo crec que hi ha gent capacitada per fer-ho, com es demostra. Per acabar, com a part del projecte original, què pensa del funcionament i repercussió de la xarxa avui en dia? La veritat és que sí, em sento satisfet i em sento rejuvenit, no? perquè després de 10 anys, doncs, primer que se n'hagin, us hagueu recordat, doncs la veritat és que m'ha fet molt, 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 molt feliç. No? I una mica també perquè, a veure, jo quan em vaig incorporar a la secretaria, estava professor en aquesta universitat, i llavors bueno, sempre teníem la... Els enginyers de Teleco sempre tenim la mania de que bueno, hem de fer coses per la societat, no? Hem d'estar més presents. No? Llavors bueno, va haver-hi aquell moment que per casualitats diverses vaig tenir l'oportunitat doncs, de poder anar a la Generalitat, en aquest cas al govern, doncs, a fer una sèrie d'activitats. No? Llavors al final veus que, bueno, que allò que havies après a la universitat, que després a l'empresa també havies practicat i que al final veus que vas poder posar en marxa a nivell de país i que, bueno, que no ho devies fer tan malament perquè alguna cosa ha quedat. No? Per tant, això més satisfet ja no puc estar.